quines? O què? Què s'empra en cada cas? Tot depèn de si el tipus de paraula que continua és un substantiu o un adjectiu. Quines, més substantiu. Sempre. A diferència del castellà. Que cotxe, en valencià és quin cotxe. Perquè cotxe és un substantiu. Ara, un adjectiu ja és que, igual que en castellà. Que bonic, que calent. Quin bon pollastre m'he menjat. Quin bon pollastre m'has dut a casa. Quina empastra que m'has fet. Empastrada, empastrar. Quin bon cotxe t'has comprat. Que no és de veres, que no és de deberes. Quin desbarat. Que bo, quin bon dia que fa. Quin desgavell, s'ha cremat la rostidora. Al remat, amb allò que ens hem de quedar és que quines s'aplica quan va seguit d'un substantiu i què s'aplica quan allò que continua és armar un canyaret o sidral, que en castellà és muntar un pollo. Au, cacau, que la casa cau, que en castellà vol dir hasta luego, Lucas.